pescadors. Anem per l'últim dels 12 signes, el peixos. Peixos, veieu, està dibuixat en blau, aigua, emocions. És el més emocional de tot, però emocional en un sentit quasi, a veure, diuen que una manera d'entendre seria que l'aigua del cranc, el signe de cranc, que també és emocional i d'aigua, és un riu. Aigua transparent, un riu que va passant. Escorpí seria un llac gelat, un llac o un llac gelat, que és aigua fixa. Però peixos seria quasi com el vapor d'aigua, la boira, el vapor d'aigua, perquè no té límits. Són emocions entregades al món, a l'univers. Fixeu-vos que aquí tots els símbols són bastant místics, no? Hi ha Jesús, hi ha Gandhi a sobre. És la idea de l'espiritualitat màxima, l'estimació a tothom incondicionalment. Evidentment, això és el màxim, ben portat. Però mal portat, l'energia de peixos és gandula. He dibuixat també, hem posat un senyor que està en el sofà amb el mando de la tele per no tenir que moure's, no? I l'evasió a vegades també és una cosa que té perill, com que no es troba bé en aquest món, perquè no quadra amb la seva mentalitat massa espiritual o massa penjada, deixem-ho així, doncs pot donar la tendència a vegades a l'evasió. Evasió vol dir a nivell de drogues, de beguda, de ludopatia, de la televisió, simplement, de no voler tocar de peus a terra, no li agrada aquest món, no? La fantasia i la imaginació és molt important. Llavors aquesta energia de carta t'està parlant de que segurament has de començar a treballar la part espiritual, si no ho has fet fins ara, que està dins teu, però que probablement no l'has treballat o no lo suficient. I posem a Gandhi com un exemple d'algú que va donar la seva vida pel seu ideal i a la seva manera espiritual. També posem un personatge que treu llum, no? Una persona il·luminada, seria l'ideal màxim de peixos, perquè fixa't, la frase espiritual, Déu-n'hi-do, ¿vale? Abandono el hogar del padre i al regresar salvo. És la persona que està dalt ja, s'ha fusionat amb Déu, és la totalitat, ja és una il·luminació més encara que la que hem parlat del Capricorn, però torna a la Terra per ajudar els altres també, a salvar-se, o sigui, a pujar evolutivament parlant. Torno a dir, vigila quan ho diguis, això no ho facis servir per segons qui, solament en casos molt puntuals. Però sàpigues que potser és el que necessita saber aquesta persona. És bo que ho tinguis en compte. Però bàsicament t'està parlant d'emoció, amor, entrega i, cuidado, fantasia exagerada a vegades, exagerada, i llavors dona problemes, pot donar problemes. Depèn de la pregunta, tindràs que veure què és el que has de dir en la interpretació. Si teniu comentaris, aprofita que és l'últim signe. L'última carta de signe, encara queden d'altres, lògicament. Doncs, comentaris. I fins al següent vídeo.